Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgó. Avui sóc al barri de Torreforta de Tarragona, al centre de suport de l'entitat Todos en Azul, que treballa amb nens que tenen trastorn de l'espectre autista. Per parlar-ne sóc amb les coordinadores de l'espai, que són la Gemma Solanes i la Priscila Trujillo, per parlar d'una cosa molt concreta, que és que aquest hivern tindrem el primer casal d'hivern de l'autisme de Tarragona. Gemma, em pots explicar com funcionarà? Nosaltres estarem al centre cívic d'aquí Torreforta, llavors ens dividirem en dues aules i hi haurà el grup de nens petits i els de més grans. En aquest casal no fiquem límit d'edat ni tampoc de tant percent de discapacitat, llavors acollim a tothom, no fem discriminació de res. De quants nens estem parlant? D'una dotzena, més o menys. I de quines edats? Dieu que no poseu límit d'edat, però entre quins marges estan els nens? De moment tenim nens d'entre 4 anys fins a 26 anys. I Priscila, bon dia. Tots són nens amb autisme, però tenen alguna altra discapacitat? La majoria són nens amb autisme, tot i que hi ha algun trastorn també com el TDAH, o per exemple tenim un cas d'Angelman. Però la majoria són nens amb trastorn de l'espectre autista. L'autisme va sovint relacionat també amb altres discapacitats? Sí, poden anar associat. Moltes vegades ens trobem amb casos amb nens que tenen diversos trastorns alhora. Comentàvem, no?, d'aquest casal de l'autisme d'hivern. Quins dies serà? Hem dit al centre cívic de Torreforta? Sí, seran els dies 27, 28 i 29 de desembre i el 2, 3, 4 i 5 de gener. I Priscila, quin tipus d'activitats fareu amb aquests nens? Doncs farem diversos tipus d'activitats, tant com manualitats, activitats manipulatives, que siguin estimulants per a ells. Tindrem accés també a la ludoteca, a la biblioteca del centre cívic i llavors també farem activitats fora del centre. Anirem, per exemple, al Parc de Nadal, dos dies, i un altre dia anirem a la hípica Tomàs Santiago a Cambrils, on podrem fer activitats com per exemple la quinoteràpia o estar en contacte amb la natura, amb animals, que són molt, molt beneficiosos pels nens. Quina importància té, no?, generar aquests espais perquè els nens amb autisme puguin fer activitats absolutament adaptades al que ells necessiten? Doncs és molt necessari avui en dia. Vull dir, cada vegada hi ha més conscienciació, però encara a dia d'avui no hi ha els suficients espais per poder acollir aquests nens. Nosaltres fem el primer casal enguany, però esperem que això sigui una miqueta referent perquè les administracions es donin compte de la necessitat que hi ha urgent d'ocupar espais per a aquests nens, que tinguin l'opció, no?, de gaudir d'un casal. Quan des de Todos en Azul informeu als vostres socis, a les famílies, que fareu aquest servei, quina és la reacció? La reacció evidentment sempre és positiva perquè és una necessitat imminent i llavors, bueno, doncs, en poques hores o en pocs dies s'omple. I una cosa que a mi em genera moltíssima curiositat, és impossible, no?, que sigueu vosaltres soles les que estigueu en contacte amb aquests nens. Com serà el vostre equip? Quins professionals hi formen part? No, nosaltres tindrem un equip de quasi un nen per monitor. Llavors disposem de gent contractada i de gent amb pràctiques i voluntaris també, que són molt importants i ja ens ajuden molt. Parlem d'aquest casal d'hivern de Todos en Azul, però Todos en Azul és una entitat que treballa tot l'any per ajudar aquests nens amb autisme i a les seves famílies. De fet, el que comentàvem, estem aquí a la seva seu social, on cada dia, hi són la Gemma i la Priscila treballant i fent activitats amb aquests nens. Com és el dia a dia aquí? Doncs el dia a dia és molt maco, en general, no?, perquè podem, doncs, gaudir d'estar... Repartim les hores de 5 a 6, bueno, una hora cada de 5 a 6, de 6 a 7, de 7 a 8, on venen diferents nens, entre 1 i 5, depenent de les necessitats i característiques de cada nen. I llavors, doncs, aquí a l'espai aquest que disposem, podem treballar moltes coses, tant la psicomotricitat fina, la gruixuda, treballem molt també a la interacció social entre ells i alhora també és un espai de relaxació i alhora una miqueta lúdic, no? Sempre hi ha 10 minutets que són perquè ells gaudeixin també. Llavors s'ho passen molt bé, jo crec, i també aprenen una miqueta, o almenys és la intenció, no?, de poder ajudar-los una miqueta dia a dia.
Doncs ja ho sabeu, aquí al Casal d'Hivern de l'Autisme de Tarragona, primera vegada que es fa, vindran una dotzena de nens i es trobaran cada dia amb la Priscila, amb la Gemma i amb altres monitors i voluntaris. Això és tot des d'aquí de Tarragona, ens veiem a la propera Furgó. Adeu!